Efectivament, hem mantès totes les esmenes que, lògicament a excepció de les quatre esmenes que se van aprovar en el seu moment en la comissió, i es mantenim també en l'opinió que donarem al respecte del que és la proposta de llei que ha presentat el Partit Popular. I ho diem perquè, indudablement, fins i tot estem demostrant-lo a poc a poc, perquè fins i tot han hagut d'acceptar aquesta modificació del títol, que és una de les esmenes acceptades. Si una llei, senyories, s'enganya, encara que sigui per omissió, en el títol, ja és una... diguem, aquest primer acte ja es defineix tot el que va a vindre darrere d'ella. Indubtablement, la qualificarem en el seu moment ja, i la qualificarem a l'igual que el senyor Grisolia quan la va dir de mesquina, és una llei mesquina. Després diguem, no és que s'ha modificat, no en els aspectes essencials que estaven en els informes, i per tant nosaltres mantenem. És una llei que vostès programen per a que siga inicialment de mecenatge cultural, després arrel a conseqüència dels informes diuen que ha de ser també científic i esportiu, no obstant s'obliden fins i tot en el títol, i això és la primera, com diuen en castellà, la primera en la frente, senyories, ens enganyem en el títol. Però no és que ens enganyem en el títol, és que hem de modificar també l'exposició de motius, hem de modificar l'exposició de motius perquè precisament quan parla de l'objecte de la llei està equivocada i hi ha que canviar-lo. I lògicament no anem a acceptar de cap manera, i ho vaig a llegir, senyories, la parrafada que vostès introduixen en l'exposició de motius com una activitat publicitària que coincideix també quan en els informes previs que vostès tenen diuen que aquesta llei és una llei que té excessius aspectes programàtics i pocs aspectes, diguem, operatius, que serien els bàsics de la llei. Ho dic perquè vostès diuen que al llarg de les últimes dècades s'ha realitzat en la Comunitat Valenciana un enorme esforç de foment de la cultura en sentit ampli, senyories. Administracions públiques, en primer lloc, lògicament, administracions públiques, després hi ha universitats, centres d'investigació, centres superiors d'ensenyament, artístics, empreses culturals i ciutadans en general, tots ells han revitalitzat el sector partint del notable patrimoni cultural preexistent. Han revitalitzat. Vostès s'atreveixen a dir en l'exposició de motius de la llei que han revitalitzat el sector. Quan vàrem explicar l'altre dia que, per exemple, el tancament de Ràdio Televisió Valenciana comporta més d'un 90% de atur en el sector audiovisual, quan vostès han enfonsat el que eren els teatres de la Generalitat, quan vostès li han llevat tota la qualitat a el que era el teatre de Sagunt, quan vostès podien fer un repàs un a un, el senyor Castelló m'està mirant, però sap que és veritat el que estic dient perfectament, la minva de qualitat i inclús el canvi de nom que han hagut de recuperar després. Bé, tot això... jo he intentat fer una esmena de substitució molt més realista. Però en aquests darrers anys, les mesures econòmiques que s'han dut a terme com a conseqüència de les dures retallades imposades pel govern de l'Estat i el Consell, així com l'augment de l'IVA, han desestructurat tot el sector i l'han sotmès a una situació de crisi sense precedents. Aquesta situació ha arribat al màxim amb el tancament de Ràdio Televisió Valenciana que, amb els acomiadaments de tota la plantilla, ha deixat el sector audiovisual en taxes d'atur superiors al 90%. Tot això, senyories, tot això fa que les infraestructures, empreses i les persones necessàries per a sostindre la cultura com a element essencial de desenvolupament humà i econòmic necessiten d'un gran impuls per a tornar a la situació prèvia i tornar a ser motor cultural i econòmic del nostre país. Aquest plantejament és molt més seriós que el que vostès posen així. Nosaltres, a més, hem dit que vostès s'han oblidat una cosa. Jo no entenc per què això, perquè vostès han de reconèixer els oblits que han fet. Poden dir que en una esmena que pots dir, parlen vostès també del patrimoni arbori. És que vostès han aprovat la llei 4/2006 que parla del patrimoni arbori, que ens parla de les oliveres mil·lenàries, per exemple, del Maestrat. No està, no està, no està, no està
I jo us ho recordo, crec que no trobe motius per a que vostès me voten que no a aquesta esmena, perquè vostès no ho posen. Després, indubtablement, parlem de definicions, perquè en una llei tan desastrosa com aquesta, tenim que definir. I parla que així, li presento unes esmenes per a definir el que és el mecenatge actiu i el mecenes actiu. Ja sé, senyories, i van posar un problema que jo admet d'entrada, que és com es valora això. I jo us vaig donar també solució. Podem referir el que no és possible, que en una llei que fem avui i que vostès volen modernitzar i, per tant, parlen del micromecenatge, resulta que estigui subjecte només als beneficis d'aquelles persones que aporten diners. Me digueren en la comissió, però això és el voluntariat, sí, reconeguem-lo. El problema és com reconeguem-lo també, que aquell que no té diners, però té una dedicació i que és tan important i a vegades supera en valor els diners de les persones que porten una aportació econòmica, dotem, obrim la llei mínimament per a poder-lo desenvolupar després i dir que aquesta gent que se dedica professionalment, que estan qualificats i que fora del seu horari de treball estan dedicant-se també. I he dit, i això és molt important, sobretot en les poblacions, quan més menudes més, que més participació hi ha en aquest nivell i més necessitat, senyories, busquem la fórmula per a introduir això que jo he anomenat com a mecenatge actiu, també com un desapartatge important de la llei. Vostès parlen, jo he demanat, i vull explicar-lo, que es desapartatge, llevar també l'article 9 que parla de la propietat intel·lectual. No perquè pense que no ha d'estar. Primera, perquè no sé, com ha dit ja abans la senyora López, què fa i aquest concepte sí. Però segona, que si hem de tractar alguna vegada en una llei el que és la propietat actual, tindrem que tractar-la en base a les novetats que tenim en aquest moment. No podem parlar de la propietat actual en els termes, perdó, de la propietat intel·lectual en els termes clàssics que estem parlant quan tenim una xarxa que és imparable i, per tant, hi haurà que, si volem parlar d'això, parlem des del punt de vista del segle XXI i no de l'anterior. Si volem parlar d'això, parlem-ne, però no podem parlar tant en estat, sinó tindrem que parlar-ne de com s'adequa i la propietat intel·lectual a les característiques de la xarxa, a les característiques d'internet, que hem de fer-lo, i és una tasca que tenim nosaltres pendent. He parlat de l'Open Access i del programari lliure, senyories, que vostès el mencionen d'entrada, tenen un article sencer dedicat a ells. Hem parlat d'un apartat d'arts escèniques, vostès parlen del teatre, no, les arts escèniques, si el teatre és una part, les arts escèniques és un concepte més ample, i no només canviem el nom, sinó que delimitem. Hem parlat, lògicament, del que és el tractament lingüístic en les nostres esmenes, la prioritat del valencià. Jo sé, senyories del Partit Popular, que vostès estan defendent la llibertat en la igualtat, però la igualtat no és la igualtat absoluta, la igualtat és sempre ajudar al més feble. Això és la base. I en aquest moment, quan parlem en termes lingüístics, la llengua més feble és la llengua majoritària al País Valencià, el valencià, la nostra. Per tant, tindrem que establir, i només posa prioritàriament en valencià, que se dirigisca cap ahir. Parlem d'un article sencer, un article sencer a la promoció de l'esport. Vostès m'han dit que no. Jo voldria que m'explicaren per què, si vostès en parlen, han fet un extracte de la llei del llibre, per exemple, per a posar ahir, i han fet un extracte d'altres lleis que per a posar ahir, per què no van a fer-lo també de la llei de l'esport? Si és mecenatge de cultural, científic i esportiu, senyories. Per això parlem també de que si ho han fet, si han fet un extracte de les diferents lleis que són prèvies al mecenatge per a dir que tot això és el que cap en la llei, aquestes activitats, i tindrem que definir també les activitats, i vostès tenen també en uns articles determinats que anem definint quines són les accions de mecenatge, perquè no podem parlar de mecenatge en abstracte i dir després tot és mecenatge, sobretot perquè ha de tenir un informe previ també a la llei que marca atenció entre el que és diferenciació, que no apareix clara a la llei, en el que és mecenatge, i el que és patrocini, que no és exactament el mateix. I vostès tenen un informe que parla d'això. I, per tant, és indispensable definir quines són les accions pròpies del mecenatge. I això vostès no ho han fet, i per això incloem un article dedicat, o diversos articles, perdó, perquè són un article a cada un dels sectors del mecenatge que se dirigeix la present llei, senyoria.
Parlem, efectivament, també dels menes que han demanat que apareguen en tots els llocs, junt a les universitats i als altres centres, el Centre Superior d'Ensenyament Artístic Públic, que havien desaparegut. Hi ha una determinació, i acabo, senyor president, hi ha una determinació de diferenciació del que és el públic i privat. I també vull explicar-la, senyoria. No se tracta de que el mecenatge se dirigisca exclusivament al sector públic. No se tracta d'això. Però sí se tracta de destriar estan. Perquè el que no podem fer és, amb la llei de mecenatge, patrocinar la competència. I com estem parlant d'universitats, que a través de la inversió disfracem una inversió en universitats privades que damunt vagin a tindre el benefici fiscal quan estan fent una inversió que podia haver anat com a mecenatge perfectament a les universitats públiques. Per això posem que se diferencie en aquest moment, perquè no llevem totalment el mecenatge del sector privat, perquè vostès parlen d'un pla de mecenatge i, per tant, aquelles activitats que estiguen incloses i que, per tant, vostès han comprovat, que estic d'acord amb el que diu el Partit Socialista també, de no ser únicament, però que se poden destriar allí dins, a nivell de compliment, no a nivell d'esta m'agrada, a nivell de compliment, podia estar allí dins. Moltes gràcies, senyor president. Gràcies. Seguirem després.